collons! Ah, no. El Toni va acabar davant. Hòstia, mira, mira, dona, em toca això, sobretot. Ho graves, això? Ho carta de l'aigua, Joan. No tens collons de carta de l'aigua. Sí, vés a la... Vale. Ja va, ja. Filma. Sí. Vale. Toma uno. Hobby. Vale. Però a mi no m'ha salvat, Lluís.